Avui us explicaré una miqueta què és el treball per intervals. Sí que és veritat que per treballar amb intervals se necessita una bona condició física. Doncs mira, per tota aquella gent que ja porta una bona condició física, doncs treballarem amb velocitat i amb resistència. Ho voleu veure? Doncs quedeu-vos aquí, a l'Activa't. Anem a començar amb el nostre treball d'intervals. Mireu, el que farem és intentar aguantar el màxim possible amb una velocitat alta, però no amb aquesta pedalada. Primer, el que farem és buscar una pedalada que ens costi, que no sigui còmoda. Mireu, aquí ja em costa. Si ja esteu acostumats a treballar amb intervals i la vostra condició física és bona, podem aguantar amb una pedalada ràpida entre un minut, dos minuts o tres. Però nosaltres farem veure que som principiants. Tenim una bona condició física, però som principiants. I el que farem és aguantar 20 segons. Ho feu amb mi? Doncs vinga, ens costa la pedalada. I ara el que farem serà accelerar i aguantar 20 segons. Vinga, va. Aguantem aquests 20 segons. Vinga, apreteu bé l'abdominal, recordeu de la posició, anant respirant, aguanta, ja sé que costa. Vinga, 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 que així cremarem molt. Aguanta, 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 aguanta. Aquests 20 segons. Queden menys, 3, 2, 1, i ara descansem. Descansem uns 20 segons més. Penseu que si el que heu fet no són 20 segons, que són un minut, o dos, o tres, descansaríem igual. Un minut, dos, o tres. Han passat aquests 20 segons? Esteu a punt? 20 segons més? Sí? Vinga, som-hi. 3, 2, 1, i comencem. Vinga, va. I si encara podeu anar més ràpid, ho intentem. Va, més ràpid, més ràpid. Aguanta aquí. Vinga, va, agafa velocitat. Ja sé que costa, però en el moment que s'agafa velocitat, simplement el que hem de fer és aguantar. Aguanta, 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 aguanta. Va, va, queda menys. Vigila la respiració i la posició. 5, 4, 3, 2, 1... I descansa. Estem amb la Rosa del Centre Sinergia de Fisioteràpia i Osteopatia. Rosa, hem parlat de fer exercici en bicicleta estàtica. Què ens vols explicar? És important que se toma agua solamente per un ejercicio que no dure más de una hora. Molt bé. I però a la gent que no li agrada beure aigua, com ho podem fer? Pues podemos darle un poquito de sabor para que sea más llevadero, ¿vale? Hay estos recipientes que ya son botellitas preparadas para saborizar el agua de una manera natural. Sí. Podemos poner limón, limona, sí. ¿Vale? Incluso podemos ir mezclando limón con menta, ¿vale? Tanto frutas como hierbas que dejen sabor en el agua. Llavors això ho posaríem aquí. Sí, és important recordar que en un ejercicio de una hora, ¿vale? Y si no estamos en un gimnasio que haga mucha calor, no es necesario tomar ni siquiera isotónico, ¿vale? Es suficiente con hidratarnos, suficiente y necesario. I aquí veig que portes fruites, no? Hay unas frutas, estas frutas son muy sencillas de encontrar, tanto naturales como congeladas, frutos rojos, mango, frutas tropicales, y sí que pasa mucho el sabor al agua, que también lo podemos poner de esta manera, y la verdad es que es muy agradable bebernos así el agua. Ay, moltes gràcies, Rosa.